de la Martina. Parlant, la gent s'entén. El groguet volia jugar amb un bolígraf, però no aconseguien entendre què deien un i altre. Quac! A què vol jugar? Quac! Davant d'aquestes paraules, el bolígraf només saltava i es movia, intentant dir alguna cosa que el groguet no comprenia. No et moguis tant i parla. Quac! No entenc, no entenc res! Quac! Però el bolígraf seguia saltant i intentant comunicar-se. Enmig de tant desconcert, va aparèixer la Martina. Què feu? A què jugueu? El groguet li va explicar el problema que tenia. Que per més que ho intentaven, no aconseguien entendre's. Vaja, aquest sí que és un problema greu, va dir la Martina. Haurem d'anar a buscar algú que sàpigui parlar la llengua dels bolígrafs. I per què no busquem un bolígraf que parli la llengua dels ànecs? Uec! Tot i la proposta del groguet, van seguir la idea de la Martina i van anar a buscar per la cuina. De seguida es van trobar amb una forquilla. Hola! He de punxar algú? Tens gana? Puc punxar salxitxes, hamburguesa, enciam, macarrons, formatge... Un munt de coses. Però les olives em costen una mica. Sempre surten disparades. Ai, les voltrapelles. I amb la sopa, ai, amb la sopa no me'n surto. No hi ha manera de poder-la punxar. O sigui que si vols sopa, busca-te'n una altra. Aquesta forquilla està com una cabra. Cabra? La llet de cabra tampoc la puc punxar. Però el formatge de cabra sí. Toma! I toma, toma, menja d'aquesta tros d'ànec. No, no és res de tot això el que necessitem. Busquem algú que sàpigui parlar el llenguatge dels bolígrafs. Oh, jo no en sé, no en sé, no sé fer res. La Martina la va calmar. No tenia intenció de trasbalsar-la d'aquella manera. I una vegada va haver deixat de plorar, van seguir el seu camí per la cuina. Es van trobar amb un plat. Aquest no té gaire pinta d'haver parlat amb molts bolígrafs. Hola, senyor Plat. Vostè parla el meu idioma? I tu? Parles el meu? Quin idioma parle? I tu? Quin parles? Català. El parles molt sovint? La Martina s'adonava que aquella conversa no anava enlloc. Només donaven voltes a un tema que no era important. Així que van seguir el seu camí fins a topar amb un saler. Endavant, mi arma! Què s'ho s'ha perdido per aquí? Busquem algú que sàpigui parlar el llenguatge dels bolígrafs. Puf, jo no tinc ni punyetera idea. Però lo boli aquest sempre estan con papele. Papele pa aquí, papele pa allà. Jo preguntaria un papel. El saler tenia raó. Un paper podia ser la solució. I en van trobar un en un escriptori. Senyor Paper, li va dir la Martina, necessitem que ens ajudi a entendre aquest bolígraf, va explicar. Tan blanquet que estic i ara m'haurà de guixar. Però que sigui poca cosa, El groguet va tornar a preguntar al boli a què volia jugar. I el boli va començar a dibuixar sobre el paper. Primer va fer un cercle i seguidament un peu. I entre una cosa i l'altra hi va dibuixar unes fletxes. És un peu xutant una pilota. Vol jugar a futbol, va cridar la Martina. Quac! I això costava tant de dir? Quac! Aquest és el problema de no saber gaires idiomes, groguet, que no et pots entendre amb tothom. El groguet estava ben emocionat. De què vol jugar? De porter o de jugador? Sobre el mateix paper, el bolígraf va dibuixar-hi una porteria i a ell mateix al seu davant. Porter! És fantàstic, perquè a mi m'agrada xutar! Uau! Però quan dues persones tenen ganes d'entendre's, al final sempre ho acaben aconseguint. I és que parlant, la gent s'entén. O dibuixant, o fent signes, o cantant. Això mateix, Martina. L'important és la voluntat d'entendre's. Que gaudiu molt d'aquest partidet de futbol!